Ei, benvinguts tots, estem al Mario Kart avui. Avui toca una de carreres, de cotxes. M'he posat en l'online i a veure què ens trobem. Fa temps que no jugo, fa molt i molt de temps que no jugo, però bé, tenia ganes de venir a manquejar una estona aquí. Agafarem la tortugueta. Aquest vehicle no m'agrada, a veure què... Fa moltíssim que no jugo, però qui diu molt és molt i molt de temps. Però bueno, però bueno, així rodem tots una mica, no? Aquest és el més... No, peso no, aquest. Ai, ja sé que tres vídeos, tres sèries diferents o tres jocs diferents, però és que de moment no tinc pensat fer cap sèrie llarga. De moment vaig fer jocs diferents que tinc per aquí, aprofitant que puc jugar online, que abans no podia, i no ho sé, així també és una mica divertit jugar online, perquè contra la màquina normalment és més fàcil i aquí es nota més on estan les meves carències, no? Participaré a la següent. Bueno, doncs tocarà esperar. Aviam com són els contrincants, si en saben gaire. O player 10. Jo suposo que mouré per aquesta posició. 10, 11... Si hi ha 12, 12... Oh, guaita, guaita, remunta. Molt bé, tio. Ja te l'han fotut. Ara, ara. Aquest sóc jo. No, aquest ja no. Mm -mm. També em costa bastant de creure que no hi hagués cap partida que estigués en el lobby esperant que comencessin la cursa. Però bé, si em fan esperar, tocarà esperar. No crec que duri molt, no? Tant de bo que estiguin per la tercera volta ja. Player. Però bueno, tinc pensat de fer el salt i deixar de jugar a jocs de la Nintendo, no per cap motiu concret, però sí d'intentar anar cap a altres plataformes com és la Play 4 i pujar jocs que siguin rotllo Dragon Ball Xenoverse o també tinc moltes ganes de fer algun vídeo del J-Stars. Uita, aleatòria, més ben igual. El J-Stars, que és el joc on han posat tots els personatges d'anime, o tots no, però molts personatges d'anime en una melee, rotllo Super Smash, però amb això, amb en Goku, amb en Naruto, amb en Sasuke i tots aquests. Ah, Tratad-me bien, sisplau. Tratad-me molt bé. Mira cap aquí. Hola. Hola, Lucas. A veure, on anem? Bueno, sabeu que no me'n recordo ni el control? De com s'accelerava i tot això? Hòstia, sóc l'únic català? Bueno, cap problema. I el que veig és que sóc el que té més punts. Com malament. S'accelerava en bla, no? Sí. Vale, vale, vale. Vale, ja començo a recordar com anava tot. Mini turbo. Ai, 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 ai. És que s'estava esperant que em posés davant per fotre'm el cosca. Estic convençudíssim. No m'agrada anar primer a aquestes alçades. Ai, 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 ai. Una closqueta blava, ara no, eh? Ara no, sisplau. Bueno. Som-hi, som-hi, som-hi. Tinta. Va, som-hi que anem bé, som-hi que anem bé. Som-hi que anem bé. Ai, gira, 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 gira. Ai, gira, gira, gira. No, no tinc temps de mirar el mapa per veure on va el segon. Va, ara vaig per la verda. Gira, ai, gira, ai, accelera, gira, gira. M'estranya que encara no hagin tirat cap closca blava.
Però bueno, millor. Estan esperant a la tercera. Segur que a la tercera me'n cau mínim una. Bueno. També era estrany que no em tiressin cap closca vermella. Tinc en Mario que m'està fent petons al cul. Vale, aquesta sí que ja no me salvo. Mario, ets un... En sèrio li han tocat les 3 closques vermelles? A aquestes alçades que et surtin les 3 vermelles has de tenir molta llet, Bueno, mira. Aquesta... Toma! Merda! I m'havia de tocar. Vale. No hi arribaré, No hi arribaré. Quedaré segon, nois. Anant bé, quedaré segon. A no ser que el fill de puta em tiri la closca i em toqui, quedaré segon. Bueno, segon. Per fer l'hòstia que no jugo, encara està prou bé. Llàstima d'aquesta última volta, que a sobre m'ha tocat la blava, és que ja té collons, de poder aprofitar que quedar primer, perquè li han tirat una closca blava i em toca a mi també. Joder, macho. Això meu és mala sort. Bueno. Devia ser francès. En fi. En fem un altre, no? Encara? Encara portem poc temps, no portem ni 7 minuts. Ara el farem. M'ha vingut a veure un gos. Aquí a casa tinc un gos. Hola, era tu. M'ha vingut a saludar. Deu haver sentit crits. M'ha vingut a saludar. Quina avui alea. M'és ben igual a mi, si és que... Bona sort, nois. A veure... Ho sé, ho seria que si algú ha triat una pantalla concreta que li donguessin, que no ens toqués algú aleatori. Però bueno, és igual. A veure, ara com va... 2 asiàtics. Bueno... Pel que he comprovat, els asiàtics o són molt i molt bons o són uns paquets. No hi ha un terme mig. També he de dir que els millors jugadors que he vist jo en aquest joc són asiàtics. És bestial. Mario, vaig per tu aquest cop. Tinc més acceleració que ell. I la meva closca? És igual. Canadà, encara que se'n van, que se m'escapen. He fet malament la curva. I en Toad m'està atrapant. Amb què he xocat? És igual. No! No! Joder! Bueno, de tercer a setè. Ara, aquest sóc jo. Amb l'Esfaltuna em va passar igual. La primera partida bastant bé i després vaig fotre el baixón. En fi. Però de moment encara no m'ha passat aquells compos que a vegades et pillen, que et comencen a... que si closques, que si no sé què, que si no sé quantos... I tu penses que he fet jo la put... Vale, aquesta déu-n'hi-do, Quan et toca una closca verda, hòstia, toca els ous que dona gust. Va, un bon objecte ara, home, un bon objecte. Se'm poden anar a cagar una mica. Accelera. I se vaig a petar darrere un que té 3 closques verdes.
Va, almenys 6è, sisplau. Oh, no! No pot ser. No pot ser. Va, sisplau. No, no. Heu vist això, no? M'ha petat la puta closca ben bé a la línia de meta. Almenys no m'han avançat. Almenys no m'han adelantat. I no és per entrar en política, però aquesta bandera aquí em fa molt de mal, En fi, un segon lloc i un cinquè. Anem de deixada, nois? A veure què li puc dir. Ja està? Bueno, doncs ja hi som tots, sembla ser. A veure com estan els punts. 1461... 1500, l'únic que en té 500. Està bé. Els 5 que m'han adelantat abans estan per davant meu. 3, 2, 1... Bum! Oh, aquesta cursa no... Aquesta... com es diu aquesta? No, sí, aquesta cursa no m'agrada ben gota. Ai, Mario, cabrón! Vale, ja tornem a ser aquests tres. Bé. Ai. Aquesta vegada els... No! Seré idiota. Bueno, sembla que hem pillat tots aquí, No, tots no, només jo. Ja sé que per aquí hi ha un adelantar, es pot adelantar a través de les fulles, però mai m'ha sortit bé i passo de riscar-me, ells tampoc ho han fet. Aquest sí que ho pillo. Ai, no! Vale. Una closca vermella, ara aniré bé, nois? Oh! No, un altre cop no. Ens s'ha anat a baix, no? O no? Ai, Mario. Cony de francès. Ve algú que t'estrella, em sembla. Ai, quan tinc la possibilitat, gràcies a la cosca blava, em tiro una vermella, joder. No! Me cago en la meva puta estampa, joder. En fi. Què hi farem? Va, un parell més i pleguem. De moment he fet segon, cinquè i quart, si no m'equivoco. Ja sé que segueixo de la meitat cap amunt, però, hòstia, també estaria bé guanyar alguna cursa. Però mentre hi hagi el gavatxo aquest i l'altre, el Bowser, no sé pas què farem. Aleatori. Sisplau que no toqui la de l'aigua. De moment ningú l'ha triat.
Bona sort, nois. Menja tu, francès. Bueno, què li passa al quart? Val, no hi ha ningú. Doncs som-hi. El Theo i... El francès no hi és, ja? Ah, sí, no. Però no era aquest, no? En vino UC aquest, no era pas, no? Sí, sí que hi és. No, no hi és, ja. No hi ha en Mario. Accelerem. Som-hi! Vinga, apiat el turbo. Ai, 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 gira, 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 gira. No, per què ho he deixat anar? L'he cagat. Les piranyetes. Que no mostren gaire. Segons el mapa els hi trec bastant avantatge ara. Si no la cago, pot ser que per fi quedi primer. Encara queda molta cursa, però hi ha alguna cosca blava segur que surt. En mal moment ara. Ui! Veieu que he portat el plat en el cul? I ara m'aniré bé un altre plat, sisplau, no em donis una moneda. Una moneda no la vull pas. Vale, ja està. Moltes gràcies, companys. Hòstia, però se'ls hi trec un món. En sèrio, els hi estic traient un món. Ara entren a la curva. Si no em surt cap altra closca i no passa res estrany, aquesta sí que la guanyo. I sempre que entro aquí ho faig amb tinta, no sé com ho faig. Gira, gira, gira bé. Molt bé, noi. Estic mirant cada 2x3 aquí al mapa perquè surten els objectes que tenen els contrincants i vaig vigilant que no sortia la closca blava. Per sort tinc aquesta vermella i la tercera, com no? Com no? Com són tan dolços dels ous! No sé, a la maniga els estic agafant els gavatxos i els canadencs avui. I de fet no és pas com el rodat fins a mi, se li treia un món. A l'última volta, nois? A l'última puta volta. I és que els hi treia un món. En fi, va, una més i pleguem. No quedaré primer, segur, però bueno, és igual, tu. La qüestió és participar. I desesperar-se. Aleatorio. El de les notes no m'agrada. Trateu-me bé, sisplau. Va, que em falten dos només. Buena suerte. 9, 8, 7... Ah, 8, hi ha més missatges. Ah, ja no es pot. 8, avui som tots. Aquests sí que són tots. Sisplau, la de les notes no. La de les notes no, sisplau. No, vale. Bé. M'ha seleccionat a mi. Fins 35... Ah, mira. I aquest asiàtic, abans no tenia... El de dalt a la dreta no tenia 1000 i pico punts abans?
En fi. Ah, vale, ja sé quin és. Aquest surt del joc de la DS. O de la 3DS, millor dit. Ai, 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 merda. Me'l foto. He deixat de saltar i l'he cagat. L'he cagat aquí. Salta. Bueno, almenys en tinc un altre. Ai, no, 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 no. Merda. Merda, merda. Mira que l'havia vist. En la 3DS pots passar per sobre el pont, però aquí no sé per què no pots. Uh, hi havia de xocar jo. Fantàstic. Bueno, sort que aquest ha anat contra el plat en directe. Vale, gràcies. Tu, no és per res, però aquest Bowser ens està traient un món, eh? Una closqueta blava aniria bé. I que no em toqui a mi, sisplau. Mai les he sabut aprofitar bé, les closques. Ai, els bolets. Mm. Uah. No sé què li ha passat i tornem a xocar contra ells. Ah, ai, ai, ai. Vale. I he anat on hi ha la planta jo. Som més xulo que ningú. Va, que no em toquin una... Bé, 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 bé. Aquesta sí que me'ls guardo ara. Segur que n'han tirat una de vermella. Ai, de blava. Ha frenat, ha frenat. Per què ha frenat? Ha frenat, oi? Oi que ha frenat? Hòstia, però si està molt enrere. No m'ho puc creure. No m'ho puc creure. Per fi. Per fi, hòstia. Ara que plego, ara quedo primer. Però bueno, bueno, bueno. Ho hem aconseguit, nois. Ho hem aconseguit. En fi, almenys sembla que no hem encaixat tant com esperava. A veure que acabin. Ara està entrant el setè. 8è, 9è, 10è. L'11è està parat. Ara s'ha posat en marxa. I no acaben la cursa, l'11è i el 12è. Doncs molt bé, nois. Espero que us hagi agradat.